2009 vam decidir fer una reforma de lo que és el pis i la veritat és que l'han fet amb molt d'amor i hem estat darrere de tots els tècnics, no? De lo que és l'alumini, de lo que és la fusta, els constructors, i és una casa que ens l'han fet a mida, no? Amb molta pena doncs, hem de vendre aquest pis perquè ens hem donat compte que la nostra vida la tenim a una altra localitat. Però si hagués de triar alguna estança preferida de la casa, potser triaria més l'espai de dalt, no? Que és més, quan puges les escales doncs veus amplitud, no? Llavors tens la terrassa, tens les habitacions, els nens hi poden jugar. Pues mi rincón, tengo varios. En la casa es que me gusta mucho y para elegir uno, la cocina, porque hacemos mucha vida en ella. Es grande, es cómoda, es muy práctica. El barrio es un barrio, la verdad que muy tranquilo. Sobre todo el vecindario nos conocemos de toda la vida, no hay problema con nadie. Cerca de todo, colegios, hospitales, farmacias, súpers, muy céntrico. Vas andando a todos sitios. En general es que es perfecto. De la zona de Vendrell, que considero yo que el mejor situado está. Tiene muchos espacios para niños, espacios para adultos. Es que es ideal, es que para mí es ideal.